La Unió de Llauradors indica que la síndrome del despoblament ha fet desaparèixer un 30% de les colmenes de la Comunitat Valenciana durant els últims 5 anys, sense que fins avui hi hagi un consens científic sobre les seues causes ni un pla de la Unió Europea per a conèixer les mateixes i actuar en conseqüència. Esta síndrome provoca que els ruscos perden de manera sobtada les seues colònies d'abelles i en el millor dels casos només queden la reina i un xicotet grup d'obreres. A més, les abelles desapareixen sense deixar rastre, atès que amb prou feines es troben algunes mortes dins o prop de la colmena. La Unió assenyala que els efectes negatius de la síndrome del despoblament de les colmenes són molt importants ja en les economies familiars dels apicultors valencians. Els experts informen de que el despoblament de les abelles va anar fent-se evident a Espanya a partir de l'any 2005 i des d'esta data fins ara hauria provocat a la Comunitat Valenciana la desaparició del 30% de les colmenes. Mentre els científics no es posen d'acord sobre les causes del fenomen de la desaparició de les abelles, aquestes segueixen morint tal com denuncien els apicultors. Alguns argumenten que les malalties com barrosis i nosema afebleixen la colmena, unes altres que és a causa de l'absència d'aliments de qualitat, és a dir, de pol·len, en la natura. Des del Departament d'Investigació Agrària dels Estats Units es conclou que són els insecticides sistèmics neurotòxics que accionen sobre el sistema nerviós de les abelles i els impedeixen la tornada a les seues colmenes. També es considera que l'estrès de les abelles causat per els llargs viatges podria ser un factor de la seva desaparició. Més encara a la Comunitat Valenciana, on existeixen prop de 1.700 explotacions apícoles que realitzen transhumància, mentre que la majoria pensa al final que el despoblament seria efecte de la suma de tots els factors anteriors, alhora que demanen a les autoritats comunitàries que actuen ràpid. La Unió aposta per activar un pla de vigilància en l'àmbit europeu, amb la participació del sector apícola per tal de conèixer adequadament les causes de la mortandat de les abelles. Este pla implica una informació transparent del nombre real de colmenes existents. També seria necessari, segons el pare de la Unió, prohibir totalment l'ús d'insecticides neurotòxics i de tots els que afecten negativament a la vida de les abelles.